Ara us farem la presentació de l'estegosaure. Tenia una longitud de 9 metres i pesava 2 tones. Tenia el cap petit i allargat, un bec i unes dents petites. A l'esquena porta 2 fileres de plaques protectores. Que controlaven la seva temperatura del cos. A la cua té 4 punxes per atacar els enemics. El seu nom significa rèptil entaulada. És herbívor. Potser va ser el dinosaure més gran de tots els dinosaures. Va viure aproximadament 112 milions d'anys. Els primers fòssils es van trobar a Egipte i passava moltes hores a l'aigua.